Amb tu podria estar és el primer avançament del 5è disc de Renaldo i Clara i avui tenim aquí RPS Music, el Cala Vinyals. Benvinguda. Què tal, Lola? Com estàs? Molt bé, molt contenta. Molt contenta amb la promo de moment, perquè no sabem gaire més cosa, no, d'aquest disc? És com No, només ha sortit aquest avançament, sí. L'únic que, bueno, d'aquí uns dies en sortirà un altre, és tot el que es pot dir. És un 5è disc, des de 2012, no va ser el primer aquell Fruits del teu bosc. Has tret un disc cada 3 anys? Això és constància o és casualitat? Mira, jo crec que primer va ser casualitat i després és una mica més constància. És a dir, el moment que m'ho van fer saber que era cada 3 anys, que jo no era conscient, vaig pensar que, bueno, estava bé aquest període de temps, perquè al final és el que jo tardo a fer les cançons, a juntar-les, gravar-les i que surtin. Sí, perquè no sóc una persona molt prolífica, llavors necessito aquest temps. Llavors tu proposes, poses una data final. D'aquí X mesos vull tenir gravat, o almenys una demo, una cosa més pensada. Amb aquests 2 últims discos sí que ja m'he marcat una mica més els terminis. Però això, al principi no, era casualitat. I sí que ha coincidit que realment és el temps que necessito. Vull dir que ja m'he marcat els terminis creient que els podria complir una mica. Hi ha com 2 etapes bastant diferenciades en la teva trajectòria. Els últims discos, no? L'amor fa calor, La boca aigua i el single La nit tropical, per una banda, un rotllo més electrònic, experimental, seguint amb aquesta arrel de pop molt íntim, no? Molt brillant. I les afores, Fruits del bosc, els 2 primers discos, no? I els primers EPs també, que rondaven una mica aquest estil més, bueno, pop indie, més folk, si es pot dir. Crec que amb aquest nou avançament és possible que estiguis com tornant una mica en aquest origen? Sí, la cançó que està... O sigui, amb tu podria estar... per mi era una mica voler fer una cançó una mica de guitarres, diguéssim, pop una mica estàndard, pel que jo entenc com a pop. I sí que hi ha una certa voluntat de dir, va, deixa una mica, potser de costat, un so una mica més sintètic i busco recuperar una mica aquest això, més de guitarres i teclats i sí. De fet, al disc hi ha bastantes cançons que recuperen sons que ara feia temps que no utilitzava i que m'ha vingut de gust recuperar. Però llavors, per el que estàs dient, entenc que és una mica una barreja, no? En realitat, de tots els estils. O sigui, no t'has cansat de música més ballable? No, gens. No me n'he cansat. Simplement és una mica la sensació de que no em venia de gust seguir molt per aquí perquè em sento una mica que ja ho he dit tot ara mateix, no? És a dir, amb La boca aigua vaig acabar potser de tancar el disc de L'amor fa calor, per dir-ho d'alguna manera, tot i que hi ha noves línies, no?, que s'obrien a La boca aigua. I també estava una mica, no?, el single aquest, Nit tropical. Exacte, a part Nit tropical, que sí que, per exemple, Nit tropical la vaig voler treure així suelta perquè per mi escapava una mica, vull dir, a part de la col·laboració, no?, que hi havia una part cantada en àrab, s'escapava una mica, potser, no?, si hagués estat a un disc. Tot i que a mi m'agraden els discos que són molt variats, això era passar-se una mica, en la meva opinió, no?, de barrejar massa coses. Llavors sí, ho vaig treure. Però sí, diguéssim que he donat molta importància en els 2 últims discos a lo que és el ritme, per això també els fa com més grans i com una voluntat d'emplenar una mica més les produccions. I ara em venia una mica més de gust fer una passa al costat. Sí que hi ha cançons on el ritme és important, però potser menys que als altres discos. També és veritat que en Renaldo i Clara és un projecte que ha crescut amb tu. O sigui, vas començar cap allà el 2008-2009 amb 17 anys i avui dia, doncs clar, el projecte ha avançat moltíssim. Tu també has canviat amb això. Clar, és com una evolució supernatural en aquest sentit. Vull dir, jo, si escolto el primer EP, que va sortir el 2009, però el 2008 ja estava gravat, clar, jo al final, doncs això, aquelles cançons, alguna encara anava a l'institut quan l'havia fet. I clar, veig la meva jo de llavors. I a cada disc, en realitat, és que és el que diu tothom, que un disc és una foto del moment, és tal qual. Tu intentes a aquell moment fer el millor disc, que soni el millor possible i tal, després farà el temps i veus tot
tots els defectes, que al final és el que li dona també la cosa entranyable i no? que fa que estimis una cosa, les imperfeccions, però que al moment no te n'adones, és molt curiós. Llavors va passant el temps i és això, i la música canvia amb tu. És una fotografia, no?, de cada moment de Clara. Sí. En aquest cas, és com una mica l'elefant dins l'habitació, no? Ha sigut mare, però aquest disc en realitat ja estava composat abans, no? No ha sigut una cosa paral·lela. No, exacte. Sí que ha estat paral·lela al moment de gravació del disc, això sí, però, bueno, i d'alguna cançó que em faltava per acabar, però sí que quasi totes les cançons, o almenys a nivell d'esbós, ja estaven fetes. Vull dir, no hi ha cap cançó que parli sobre la maternitat ni res. Eren temes que jo ja tenia allà apuntats. I tampoc t'ha fet canviar... Bueno, suposo que ara mateix cap als directes sí, però no t'ha fet canviar gaire la forma en què tu vius la música? No, i de fet volia que fos una mica així, és a dir, no volia que de cop em condicionés en excés, és a dir, evidentment, des que ha nascut clar que condicione, no? Però sí que tenia ganes també de poder acabar el disc, això, abans de que nasqués, que al final he acabat fent retocs i coses fins fa poc, però sí que tenia ganes de que no canviés res. És a dir, que jo amb això em passa molt que em poden passar coses a la meva vida, però no vull que es noti molt al grup. És a dir, sí que a nivell de lletres i tal acabes parlant de coses que et passen, però hi ha hagut grans canvis dins del grup o grans canvis en la meva vida que expressament he volgut que no es notés. És a dir, que la gent pugui escoltar el disc i estar tan tranquil·la i tan feliç sense tampoc haver-se d'enterar de què em passa a mi personalment. Clar. És que al final, no, el personatge de Renaldo i Clara és un personatge a part de Clara Vinyals. Clar, és la gràcia i el que em permet també fer això. Si jo anés més format cantautora, per dir-ho d'alguna manera, potser em sentiria una mica amb no sé, que dec a la gent més d'explicar el que em passa, però tinc molt clar que tot i que parlo de coses que són molt veritat moltes vegades, tinc molt clar que allò és una cançó, que no és un diari personal, que jo el que faré és construir que la cançó funcioni i que s'entengui per ella mateixa, amb la qual també puc colar-hi coses que potser no són tan veritat. Però sí, que l'important és la cançó. I després de tots aquests anys, no estàs cansada ja de que la gent et pregunti qui és el Renaldo? Sí, clar, al final... De fet, la teva descripció a Instagram, no? És com soc la Clara, no hi ha cap Renaldo. Sí, un dia que em veia farta vaig escriure. Sí, clar, al final, a part és això, és un nom masculí que tothom associa que el nom masculí és qui ha de fer les coses, no? La ment pensant. I en aquest cas, doncs no. En la teva identitat és molt present la figura Lleida, no? Com a ciutat. Creus que ha pogut afectar d'alguna manera a la teva trajectòria? El no estar tan, per exemple, tan a prop, no? d'un nucli també molt aclaparador com és Barcelona. Sí, jo crec que és molt característic del grup. Jo sempre en realitat ho he reivindicat perquè, per exemple, de Lleida no han sortit grups famosos de pop, vull dir, de les altres capitals de Catalunya, més o menys han sortit grups, fa més anys o menys, però no. I és curiós que de Lleida no. Sí que hi ha molta tradició, per exemple, d'orquestres, de ball i coses així, però de grups de pop no. Llavors, ja hi ha hagut una part de mi que li ha agradat reivindicar això i poder defensar que des d'una ciutat com Lleida doncs puc fer música. Té inconvenients, com dius, que doncs això a vegades no estàs molt present a coses que estan passant, que en el meu cas doncs, tampoc m'importa molt, però clar, jo crec que té molt a veure amb el grup, el defineix, que estigui més apartada en aquest sentit. I això que comentaves, no? Que sí que hi ha com moltes orquestres, però que no hi ha cap grup de pop així més o menys conegut. Com està l'escena? Perquè ara, no sé, em ve al cap el farmacèutic, no? El Bufi Malalt, que també es col·labora amb ell. Després més rotllo, més mainstream, el Saxeni, que també ara mateix està molt fort. Però també està per allà, per exemple, el Festival Mut, que és un gran dinamitzador de...
Sí, el Festival Mood, la pena és que ara ja no és com era. És a dir, fa anys, jo he vist grups, va venir la Bastibonian i jo vaig flipar, dic que fora Lleida, Donovan, coses així, han vingut artistes molt bèsties per una ciutat petita com Lleida, i ara de fa uns anys ja no hi ha la direcció artística de Gersen, que és qui va fundar el festival, ara ho ha absorbit l'Ajuntament. Portava Gersen Records. Sí, clar. Que a més aquest any que fan 30 o 40 anys que funciona. No ho sé ara, no ho sé quants. Però sí, és un festival que va crear l'Antoni Gorgues i ara l'ha absorbit l'Ajuntament i ara s'ha convertit en un festival una mica més normal. Normal en el sentit que no venen artistes potser tan rellevants. Més obert, no? Potser també un públic que no està tan acostumat a escoltar música. Però llavors a Lleida, per exemple, així grups que facin pop, hi ha Salvenua, que tot i que alguns estan vivint fora de Lleida perquè treballen i això aquí, doncs són d'allà, els Llums de Colors també. Tot i ser gairebé una senya d'identitat a Lleida per tu, el vídeo de Amb tu podria estar està gravat a Gràcia, està gravat a Can Tosca, un bar que tristament va tancar a finals d'aquest any. I com en Can Costa, la teva música també està com molt plena de costumisme. No? Lo del bar és curiós perquè just ja sabíem que l'anaven a tancar. Era de la família de la maquilladora i llavors va ser quasi fer-li un homenatge al bar i a la família que tants anys l'havien portat. Que maco. Crec que ara mateix se l'ha quedat un altre grup hostaler, però... Sí, exacte. Sé que era alguna... Sé que era una mica igual, però clar, després portaven 60 anys, crec, oberts o 70. Sí, va ser de les poques últimes coses que... Sí. Ostres. No sé què m'havies preguntat. No, res. Una mica que la teva música comparteix també una mica d'essència, no? Amb els bars així de tota la vida, una mica amb el costumisme. Sí, jo crec que té a veure amb que m'agrada utilitzar com un vocabulari molt normal, molt d'ús oral diari. No m'agrada utilitzar ni coses molt forçades. Per mi, part del pop és que pugui ser com molt natural i que t'entri a la primera a l'orella, per molt que tu després facis coses més estranyes, no? O melodies més rares o estructures més rares, però m'agrada això, la sensació de que és algo molt assequible, que no sé, que no sigui pretensiós. De fet, en aquesta Amb tu podria estar és molt els primers moments, no? D'una parella que es coneix. I tenia ganes d'això, de fer quasi com una lletra tonta, una mica per dir-ho d'alguna manera així, que després jo m'ho curro, però sí, com una lletra com molt directa, super senzilla, sí. Però al final el que importa és això, no? Que s'arribi a qui ha d'arribar-li. Al final és que les cançons d'amor són això, si tu escoltes les lletres en anglès que no ens hi fixem tant, potser són coses bàsiques. Llavors, part de la gràcia jo crec que és poder dir això, algo molt directe, però que quan és veritat és que és allò, no? És com, vale, és que vull dir això. Hi ha alguna cosa que ens puguis avançar ja d'aquest proper disc? Sortirà a primavera? Sí, sortirà al maig i traurem algun altre avançament abans que surti el disc. Seguiran una mica en l'estil de... Hi ha algunes cançons més així, tipus la de Amb tu podria estar, és a dir, més pop, i algunes són totalment acústiques, algunes són amb com unes bases, uns beats una mica més a lo que jo mig recito, o sigui, rapejo o recito. I, bueno, és un disc, això, bastant variat i una mica més tranquil que els anteriors. Una miqueta només. Una miqueta. Llavors, no... I algun nom? No. Encara no, Encara no. Llavors, a part de la teva actuació a Primera Sound d'aquest any i també al Festival Recòndit, tens alguna data més? Sí. L'únic que no tinc clar que està anunciat i que no. Diria que anunciat només hi ha aquestes dos, el 29 de maig al Recòndit i el dia 4 al Primera Sound. Sí, diria que només hi ha això anunciat. Llavors em fa por dir ara més coses. O sigui, hi ha més coses, però no sé si les puc dir. Doncs Clara, moltes gràcies per venir. De moment, tu podries estar a tot arreu ja, no? Exacte. Gràcies. Merci.